mesura 5 del Pla de Millora d'Oportunitats Educatives de la Generalitat de Catalunya contempla la implementació d'un projecte de mentoria social als centres educatius de secundària. Amb aquest pla, el Departament d'Educació vol dotar els centres educatius de recursos i diners per a fer front a les dificultats generades per la crisi de la Covid-19. La mesura 5 preveu que els alumnes dels centres vinculats al Pla de Millora d'Oportunitats Educatives puguin disposar d'una persona mentora voluntària durant el curs escolar. És a dir, una persona amb qui es trobaran un cop per setmana per a fer activitats diverses, ja sigui presencialment o, si el context no ens permet el contacte social, de forma virtual. Des de la Coordinadora de Mentoria Social, xarxa d'entitats de mentoria, hem dissenyat aquesta proposta juntament amb 4 de les entitats membre. Aquestes 4 entitats, AFEP, Fundació Servei Solidari, Associació Quilòmetre Zero i Universitat de Girona, fa més de 10 anys que desenvolupen projectes de mentoria individual amb alumnat en situació de risc en diversos centres educatius. Les relacions de mentoria busquen establir un vincle de confiança entre la persona mentora i la persona mentorada, que serà la base per a treballar diversos àmbits de la persona. El focus de la mentoria és aquesta relació que, tot i ser provocada, treballem per a naturalitzar. La finalitat? Fer possible que els mentors i les mentores actuïn com a referents positius dels seus mentorats i mentorades. Els objectius d'aquest projecte se centren en 3 àmbits. En l'àmbit educatiu, volem ampliar, potenciar i desenvolupar els itineraris formatius de l'alumnat per afavorir la continuïtat d'estudis i l'èxit acadèmic. En l'àmbit social, l'objectiu és millorar les competències de relació interpersonals i les habilitats de comunicació de l'alumnat. En l'àmbit emocional, es tracta la millora de l'autoestima i l'autoconfiança de l'alumnat. És important destacar que el projecte de mentoria no és un projecte de reforç escolar, sinó de suport emocional per a una millor inclusió social. Tot i així, les dades demostren que el benestar emocional resultant de les persones mentorades té efectes positius en la relació que l'alumnat presenta envers l'escola, el professorat i els estudis. El projecte va dirigit a alumnes d'ESO, cicle o batxillerat que estiguin cursant un itinerari educatiu, que es trobin en una situació de vulnerabilitat socioeducativa i que voluntàriament vulguin participar-hi. En el model proposat per la coordinadora, els mentors i mentores són persones voluntàries d'entre 18 i 35 anys que estan cursant estudis universitaris o graus superiors i que tenen el compromís, la responsabilitat i les competències socials i comunicatives necessàries per exercir el seu rol. El projecte dura un curs escolar i s'estructura en diferents fases, des de la preparació de les persones voluntàries fins al tancament de la relació. Tot el procés està acompanyat per una persona tècnica que s'ocupa de garantir que la relació està tenint un impacte positiu en l'alumnat. Les funcions d'aquesta persona són les següents: la selecció i formació de les persones mentores, la preparació de les primeres trobades entre la persona mentora i mentorada, oferir suport i fer seguiment, especialment en situacions complexes, orientar la relació i derivar als agents indicats aquelles situacions que puguin anar més enllà de la mentoria, coordinar-se amb l'escola per recollir les seves aportacions i fer el seguiment de l'alumnat, preparar el procés de tancament i dol quan arriba al final de la relació, així com recollir dades i fer l'avaluació del procés. Per part del centre educatiu, és important designar una persona responsable del projecte. Aquesta serà la persona de referència que es comunicarà amb la tècnica de l'entitat de mentoria. Així mateix, l'institut serà el responsable de fer la selecció de l'alumnat participant i d'observar-ne l'evolució a l'aula durant el procés. Si creieu que la mentoria social pot ser una eina útil per al vostre alumnat o si teniu qualsevol dubte sobre el projecte, no dubteu en posar-vos en contacte amb nosaltres.